después de múltiples imborrables experiencias, llegué al museo de la necrópolis de la fábrica de tabaco. Un guía se puso a mi servicio, un hombre de aspecto arisco, más alto que bajo, seco de carne, pero dando la sensación de nervio, de energía, testa normal, ojos claros como la luz de este cielo, rostro surcado por arrugas armoniosas, casi diría académicas, color de la piel de la tierra fecunda. Presidido el rostro por una nariz y algo pronunciado, un tipo, en resumen, que podría parecer resucitado de entre los tarraconenses allí yacientes en un sueño milenario. Thank you.
día, sin percatarse de mi pregona insistencia a observarlo, gesto a gesto, expresión a expresión, me describe lo que considera más importante. Yo, mientras tanto, sigo afirmándome en mi impresión inicial. Es un romano auténtico. Oh, my God.
Les seves passejades per Tarragona. Sabem que va ser-hi un parell de cops, almenys aquell any 35, segons diu una entrevista que li va fer el Diari de Tarragona el 15 de novembre d'aquell any. La primera vegada, en motiu de la representació de la dama boba de l'Ope de Vega. Una altra vegada, dos mesos abans, durant les festes de Santa Tecla. No ho havia dit a ningú. Havia estat una visita secreta per empapar-se de l'esperit d'estiu, romà i pagà de la ciutat. Thank you.
i el qualifica d'escenari únic. I parla dels seus xiprers estilitzats, que li recorden el pati de casa, on hi tenia també 40 xiprers plantats que li feien companyia.
fragment publicat per Lluís Salvador al Diari de Tarragona el 15 de novembre de 1935. Ribas Chelín fa part d'un moment del nostre grup i García Lorca ens explica les seves petites aventures d'aquell dia de la darrera festa major que ell va venir sense dir res a ningú. Aquell dia, García Lorca va captar espiritualment tots els matisos de la Tarragona antiga i moderna. Carrers, muralles, edificis, paisatges, temples, museus. I va captar també l'ambient de la festa major essencialment popular, les pompes religioses de la Seu, la típica processó i les notes folklòriques dels nans, els xiquets de Tarragona, les gralles, el ball de bastons. En parlar-nos de tot això, les paraules de poeta, en néixer dels seus llavis, aboquen paragones de lactància. Sobretot quan ens diu que barrejat entre els populars concorrents del Cafè de la Unió, va voler asseure's al costat dels grallers, per tal d'interrogar-los, de descobrir-los l'ànima pròpia. La gralla i la seva tonada genuïna que el van fascinar. Ell, que ha fet un pelegrinatge al través d'Espanya i ha estudiat el seu tresor folclòric. Y mientras hablaba con ellos, tenía a mi lado un Dioniso y al otro un Baco. Sobre un fil bastant controvertit. Lorca
era, generava molt rebuig, molt odi amb certs sectors molt ultraconservadors de l'Espanya d'aleshores, i això va derivar en un episodi propi a la ciutat de Tarragona. El propi García Lorca ho explicava, el que li havia passat a un periodista de Madrid uns dies abans que el detinguessin. I ara, si em permeteu, us llegiré un fragment del que li va explicar amb aquest periodista i que va acabar en un article. Fui al juzgado. ¿Y sabes lo que me dijeron allí? Pues nada más que eso, que un señor de Tarragona, al que por cierto no conozco, se había querellado por mi romance de la Guardia Civil Española. El tal señor había sentido de pronto unos afanes reivindicatorios dormidos durante tanto tiempo y pedía poco menos que mi cabeza. Bé, suposadament, segons explica Lorca en aquest article, el fiscal va atendre les seves explicacions i la denúncia no va tindre més recorregut. D'aquesta manera, el bravo defensor de la Benemèrita, que és com Lorca havia citat el seu denunciant en aquest article en el que fèiem referència fa un moment, no va aconseguir que el procés s'hi. Però aquesta història no té un final conegut. Ningú ha vist la denúncia i tampoc ningú ha vist l'acte d'arxivament de la denúncia, si és que realment es va arxivar. De fet, no hi ha cap document oficial que expliqui la forma en què va ser detingut i ajusticiat el poeta. Un historiador tarragoní, Jordi Rovira, tristament ja traspassat fa uns anys, va intentar estirar del fil d'aquesta història i posar noms i cognoms al denunciant de Tarragona. Però no se'n va sortir. Els camins de l'administració judicial són sovint llargs, tortuosos, obscurs, i a dia d'avui aquesta denúncia segueix sense veure la llum. La veritat d'aquesta denúncia, com tantes altres veritats, segueix pendent d'esclarir.